La meva valoració és positiva, sí que és veritat que ha passat molt de pressa. Sí que el que jo he fet ha sigut sortir molt al carrer i estar al costat de la gent i escoltar, i gent que em volia explicar coses, mirar el terreny i conèixer ben bé Montcada, la situació que està Montcada. Jo porto 4 anys, pràcticament són 6, a l'oposició, vaig estar a l'oposició, i sempre he estat fent el mateix, escoltant a la gent i interessant-me pel que és el municipi. Sí que ara doncs, tens una eina que a part d'escoltar doncs, ja pots començar a executar o intentar fer que la casa comenci a rodar i donar solucions. Els 100 dies primer el que volíem era sobretot la via pública, tema de per dir-ho així, d'empresa, d'indústria, de promoció d'ocupació, com generar ingressos cap a Montcada. I la via pública, doncs, bueno, sabent com està una mica, doncs, la gent es queixa molt de com estan les voreres, de mobiliari. Jo penso que a Montcada sempre dic que li falta color i tenim que donar-li aquest color. Bueno, jo penso que ells tenen la seva raó, perquè sempre diuen, jo pago impuestos i se me tiene que hacer lo que yo creo que se debe hacer, per conviure i per estar tranquils als seus barris. Sí que és veritat que la burocràcia doncs, és lenta, però també dic que se les té que escoltar i si no pot ser, doncs donar alguna explicació i intentar calmar aquesta gent, no? I que les coses se'n fan a poc. Jo penso que en un any, quan la casa ja comenci a rodar, doncs llavors ja començarem també a tindre ja solucions i resultats. L'entrada al PP és més que tot ha sigut per donar estabilitat, perquè quan ja diuen que no podràs aprovar els pròxims pressupostos, que no podràs tirar cap endavant el teu projecte de ciutat, doncs ara sí que ho tenim. Tenim una majoria tranquil·la, podem pactar igualment amb els més partits, però que ja anem amb una tranquil·litat. Sembla que sigui el pacte del dimoni, perquè la veritat és així, que tinguin tranquil·litat, que l'oposició estigui a sobre nostra, que treballin i que estiguin al tanto, no? I que si treballem bé, doncs hem treballat bé. Deien que el Partit Socialista no podria governar perquè no sabríem pactar, i jo penso que hem demostrat que sí, sabem enronar, pactar, buscar compromisos amb la gent. Jo la veritat és que estic molt content. Estic molt content de l'equip que estem fent i de la coordinació dels tres governs. Totes les setmanes tenim una reunió, totes les setmanes tots els regidors, i a part d'això intentem també tindre doncs, algun esmorzar o algun dinar amb els companys, no? Si hi ha cosetes, doncs, el dia a dia doncs, explicar i que tothom estigui assabentat de tot. El PSC nada más llegar se sube el sueldo. El PSC no és nada más llegar. Feien 4 anys que els sous dels polítics no es tocaven. Fossi el PSC, Vivim, o Esquerra Republicana o els Comuns. De fet, ells ja ho van fer a l'antic govern, de pujar-se l'IPC, que va pujar un 3,6. Nosaltres el que hem fet, d'un 14,60 de l'IPC, vam pujar un 8%. Que estem per sota. Jo ara mateix, jo com a alcalde, jo tinc el sou per sota com els altres municipis de voltant meu. Estan en 63.000 euros i jo estic en 55.900. Vull dir, que per mi ja està bé, per mi ja està bé, que jo no vull més. Però sí que jo penso que els polítics han de cobrar, igual que a la privada. Mira, jo d'aquesta paraula a mi no m'agrada gens ni mica, però jo penso que quan entres a treballar, qualsevol lloc, i més de cara a una alcaldia o de cara a un municipi, trobaràs l'herència bona i la dolenta. Jo per mi, i serà una paraula que ja veuràs, com jo no penso expressar-la, per això dic que si hem de fer alguna auditoria la farem, però que jo no seré d'aquelles persones que estaran sempre pensant, diguéssim, cap enrere, sinó que pensant cap endavant. A treballar i tots conjuntament, tota la casa i també amb l'oposició i treure Montcada cap amunt, que avanci. Jo sóc una persona molt positiva i jo ho tenia molt clar, no? Ja de fa molt temps que el soterrament seria pues, una realitat. Diré a Montcada que estiguin tranquils, que patirem unes obres, sí, totes les obres són dolentes i per gaudir d'una ciutat com la tindrem, unida i que sigui una ciutat forta, segura, pues, ho tenim que patir. Ara nosaltres tenim els projectes que s'han quedat, no?, a mitges dels antics governs, que no són ni més dolents ni més bons, vull dir que és la manera de treballar que han tingut ells. Nosaltres estem valorant tot el que s'ha quedat al calaix, però sí que volem endreçar el que és Montcada, el dia a dia i fer alguna cosa, clar que sí.